ha començat ja una taula tècnica de traspàs, que ara mateix de fet està reunida amb, amb diversos regidors dels, del govern sortint i, de, i del govern entrant, i bàsicament hem comentat això, el tema del traspàs, el tema de, de si hi havia alguns contractes importants que estiguessin pendents de signar, i a part d'això hem fet un repàs de, de temes de ciutat, de temes importants que estan oberts. De fet, res que no conegueu, perquè se n'ha parlat moltíssim durant la campanya, però hem fet un repàs d'aquests temes. Ha estat una conversa molt cordial, molt amable i a més hem expressat tots dos de forma explícita la nostra voluntat de tenir una, una relació cordial, més enllà de les diferències evidents que, que hi puguin haver, no? però que hi hagi una relació de diàleg i, i cordial.